dir perquè a mi m'agrada molt el circ, perquè és un lloc que és una festa de la imaginació, que ens porta de sorpresa en sorpresa, d'emoció en emoció. I jo trobo que la feina dels poetes és una mica com la feina dels artistes de circ, com la d'un domador de lleons, només que nosaltres domem paraules, que són unes feres ferotges. De fet, quan em van publicar les meves poesies, les vaig titular El domador de paraules. I les il·lustracions del començament ja es veu que és una escena de circ. Doncs bé, quan va néixer el meu primer net, en Llorenç, ara ja fa 4 anys i mig, vaig pensar que li escriuria un llibre de poesies sobre el circ. Vaig començar-les a escriure, però llavors al cap d'un temps va néixer la Blanca, la seva germana, i aleshores el llibre va ser per tots dos. És un llibre de 41 poesies sobre protagonistes del circ. El pallasso, el domador de lleons, el funàmbul, el trapezista, etc. Doncs jo havia escrit L'illa de Paidonèsia 11 anys abans, que és un llibre en forma de cartes, en què tots els personatges parlen entre ells mitjançant cartes. Tenia ganes de repetir aquesta experiència, però complicar-ho una mica, i que no només fossin cartes, sinó que hi hagués tot tipus de papers, des de diaris, detalls de diari, receptes, qualsevol tipus de paper que es pogués guardar en una caixa. I per tant, gràcies a això vaig començar a estirar del fil fins a trobar una història, la d'aquest bandit i aquestes bessones, que m'atrapés prou i m'interessés prou com per dedicar-hi tot un llibre. Mireu, quan m'arriba l'encàrrec de Nas de Pallasso, era un repte molt bonic perquè, a part del món del circ, que és molt atractiu i hi ha moltes possibilitats, hi havia que recrear algunes obres d'artistes que al llarg de la història havien representat el circ. I n'hi havia un especialment que m'agrada molt, que és l'escultor Alexander Calder, que és les il·lustracions que tanquen el llibre. Llavors, coneixia l'obra del circ de l'Alexander Calder i sabia que per fer-la ell havia utilitzat un munt de troballes, de petites troballes de filferros, robes, taps de suro, petites xapes, bueno, molts elements i molts petits objectes que li havien servit per, a mesura que els anava trobant, els combinava per fer les seves figures del circ. Fins i tot ell les va articular i es podien moure. Però jo, agafant aquesta idea de com havia treballat, mireu, jo treballo amb collage. El collage és una tècnica que utilitza el paper per dibuixar. Jo pinto molts papers i després d'aquests papers amb diferents textures tinc molts retalls fets d'altres il·lustracions, papers que em sobren, trossets que no tiro mai. Llavors, és el que vaig fer servir per fer les il·lustracions dels personatges del circ de Calder. Llavors, amb els petits retalls de paper que trobava, alguns em semblaven pantalons, d'altres em podien servir per cossos, per instruments, i els acabava amb la línia fent veure que era el filferro que utilitzava el Calder per ensemblar els objectes. I així va aparèixer l'última il·lustració, que és la recreació del circ de Calder. Doncs per escriure tota la part del llibre en què parlen policia, jutges, advocats, etc., el que vaig fer va ser llegir molta literatura d'aquest tipus, fins i tot transcripcions de judicis, actes judicials antigues, fitxes policials, tot aquest tipus de papers. I jo el que volia era trobar una mica aquesta manera de parlar tant amb frases fetes, amb paraules molt complexes, però que alhora no volen dir massa res, amb molts tòpics, amb moltes repeticions, que és com són aquest tipus de papers. I per trobar aquest to, el que vaig fer va ser llegir-ne molts. I la veritat és que em vaig avorrir bastant, perquè en general són un tipus de literatura molt avorrida de llegir. Una cosa molt divertida va ser que l'Oriol Novak no em va dir mai com era el Grigori, el personatge principal. Llavors jo em vaig imaginar el meu Grigori amb el seu barret, els seus bigotis, i quan el tenia acabat, l'Oriol em va ensenyar una foto i em va dir: mira, està basat en un personatge real, aquest és el Grigori. I era exactament igual, jo no sé quina connexió hem fet, que va acabar sent un Grigori molt semblant al de la realitat. El vaig titular aquest llibre El nas de pallasso. I el vaig escriure aquí mateix on em veieu assegut, en el meu estudi de Fontclara. El vaig començar a escriure, de fet, a Castellà del Vallès, però només les primeres poesies. Després va venir el confinament per la pandèmia del coronavirus.
i em vaig tancar aquí en aquesta casa i vaig escriure tot el llibre aquí. 41 poesies sobre el cine. El vaig il·lustrar aquí. Aquest és el meu espai de treball. Tinc un taller que està a La Prosperitat, a Nou Barris, a Barcelona, i aquí és on vinc a treballar cada dia i on vaig guardant tot el que em serveix per fer els meus collages, que són bàsicament els papers, els retalls. Tinc un munt de safates, de carpetes, inclús de petits calaixos ordenats amb papers per colors diferents. I és una zona molt tranquil·la i em va servir doncs, per ficar-me dins del món del circ. Doncs aquí a casa, en part, i en part també a la biblioteca. Jo vaig molt escriure en biblioteques, sobretot des que tinc dos fills petits i, per tant, part de la casa és inevitable i, a més, la concentració costa molt de trobar. I per això m'agrada molt escriure en biblioteques públiques. Doncs podeu veure on vaig dibuixar la novel·la, aquí. Aquí és el meu escriptori, llavors us ensenyaré. Tinc aquí el meu ordinador, aquí la meva tauleta digital, aquí tinc tot d'amics il·lustradors que m'inspiren molt, aquí llibres amb tot de coses per jo aprendre de composició, de paletes, i moltes plantetes, i a sota meu sempre tinc la meva gosseta a dormir. Fora de lloc és una història molt divertida i les situacions que viu la protagonista, per més que siguin noves per ella i puguin ser molt diferents del que han viscut fins a aquell moment, penso que està explicat d'una manera molt proper i que de seguida t'hi pots identificar. A més, el fet de ser una novel·la gràfica fa que totes les expressions i dels personatges estiguin superben trobades i que faci molt, molt, molt fàcil el fet d'entrar a la història i enganxar-t'hi de seguida.